Per això ens varen fer aquest consens, el consens parla d'un 1 més 1 i ja està, d'on ha sortit la notícia no la sé. Però jo no sé, ningú m'ha parlat directament de que estan dibuixant, em penso que deia la notícia que estaven dibuixant un 2 més 1, jo no en tinc ni la més remota idea d'això i ningú m'ha demanat l'opinió. Perquè ho hem parlat com a equip de govern, no hem fet un debat de tots els partits que estan a l'Ajuntament, perquè a l'Ajuntament som tots, i no és una postura individual de l'alcalde. Jo crec que això de buscar la unanimitat és una voluntat de l'equip de govern, i estic segur que en la resta de grups de l'oposició hi estan absolutament d'acord. I per tant podem dir que nosaltres estem en aquest acord, entenem el que estan fent els empresaris, el que estan dient els empresaris, ho entenem, i crec que estan jugant el seu paper, com entenem, que la iniciativa aquesta que parteix sobretot de la zona de la Vall d'en Bas i així, és de dir, no ha de ser desdoblat, ha de ser un més un, també estan fent el seu paper, i tots dos papers són absolutament necessaris a la societat. I la decisió no és tan tècnica si 2 més 2 o 1 més 1, sinó de dir, escolta, l'important és el consens, perquè serà l'única manera que puguem tenir aquesta variant, i no em sembla que un 1 més 1 sigui res greu. És a dir, al final són 2 o 3 quilòmetres més de les mateixes condicions que tenim a Bracons. Això és un drama. Jo crec que això, tal com els vaig dir als empresaris, crec que això no és un drama, crec que hi han d'haver mesures compensatòries, crec que, per exemple, vehicles lents no han de poder passar per aquest tram. Això vol dir, doncs, probablement millorar la parcel·lària, que era un objectiu que ja tenia la Vall d'en Bas, i que ens hi sumarem tots perquè la Generalitat posi finançament per això, i han d'haver-hi mesures compensatòries per l'actual carretera. Bueno, haurem de veure exactament què és el que s'ha de fer, però jo crec que això no té per què afectar ni a la velocitat ni a la seguretat del trànsit. A mi em preocupa més que la velocitat, la seguretat del trànsit. I d'altra banda, reafirmar-nos que a partir de Codella serà desdoblat en un sentit, en una explicació, jo crec que molt senzilla. És a dir, si tu has de fer un túnel, que ja està clar que es farà un túnel precisament perquè no tingui impacte en visual ni en tot el tram, si tu has de fer un túnel de 2 carrils, perquè és 1 més 1, més un túnel de seguretat al cantó, que és el que té aquí dalt a Bracons, això pràcticament des del punt de vista tant d'impacte com de cos, és el mateix que fer 2 més 2 i que aquest, un dels dos sigui túnel de seguretat de l'altre. Llavors, crec que és un problema de sentit comú que si hem de fer un túnel de 2 més 1 de seguretat o hem de fer 2 més 2, doncs que fent 2 més 2 això millorarà molt la circulació, millorarà moltíssimes coses i tindrà el mateix impacte ambiental i que pugui tenir el fet que no sigui desdoblat. Per tant, jo crec que és un tema que s'ha tret de context. Ja en el tema de la votació ja també vaig dir que es treuria de context, però que quan s'acabés la votació jo no tenia cap problema en anar a debatre enlloc, i no té cap sentit que fem un túnel de 2 més 1 de seguretat al cantó, que té també la mateixa repercussió de fer forat de no sé què, de no sé quantos, que fer 2 més 2 i que per tant tothom circuli molt més bé. I un cop hem fet això, i aquest túnel de gairebé 3 quilòmetres, no té sentit que sortint d'un túnel de 3 quilòmetres de 2 més 2 passi a 1 més 1, torni a entrar en un altre túnel, que espero que sigui el tema de l'Hostal del Sol, que torni a ser de 2 més 2 i després torni a 1 més 1 i després agafi una autopista de 2 més 2. Em sembla una mica ridícul discutir això, i jo el que demano, altra vegada, consens. Jo pensava determinades coses sobre la variant del tram de la Vall d'en Bas, i pel consens decideixo, i no em mouré d'aquí, en recolzar la proposta aquesta que hi ha sobre la taula, i per la manera que hem anat parlant crec que s'està avançant positivament en aquest sentit, però el tema de la variant d'Olot demano que el consens de la resta de forces per fer avançar d'una vegada el tema aquest de la variant, i contínuament em faré pesat, perquè contínuament aniré parlant, que és l'única manera que això arribi a tothom. Si no en parlem i ho deixem aparcat, no tindrem variant i tindrem problemes de trànsit cada dia. Anem de parlant-ne, però llavors anem de parlant amb una certa coherència de tot el que és la variant d'Olot.